Bueno, senyores, este és l'equip que presenta el Partit Popular per als pròxims 4 anys. És l'equip que jo pense, com els he dit abans, que va a saber dirigir la pobla i sobretot que va estar centrat en les persones. Esperem i desitgem, i avui vos demane així, no se pot demanar el vot, però sí vos demane el recolzament. Fa 4 anys mos el donàreu. I això és les primeres paraules que vull començar en este moment ja de Parlament. Vull donar-vos a tots les gràcies. Les gràcies per haver confiat en nosaltres, per haver confiat fa 4 anys en la candidatura del Partit Popular. Sincerament, i de la màxima humilitat, vull dir-vos que en aquell moment i aquella nit de recompte en el que no se sabia què anava a passar i veníem després d'una moció de censura, el traure la majoria més uno mos feu feliços, mos ompli d'il·lusió, però sobretot de responsabilitat. Hem intentat en aquests 4 anys respondre a aquesta confiança que vosaltres ficareu en el nostre equip. Creguem que ho hem aconseguit, creguem, hem treballat, això sí, al 100% no, al 200%. Hem fet tot el que sabíem perquè el nostre poble pujara en qualitat. Hem intentat centrar-se dia darrere de dia en les persones. Jo no sé les persones que han passat per el meu despatx i per el despatx dels nostres regidors. Vull agrair-vos també a totes aquestes persones que heu deixat que siguérem part de la vostra vida, que vinguéreu a contar-nos aquest problema, aquesta inquietud que teníeu i que confiàreu en que nosaltres podíem ficar el nostre granet d'arena. De veritat que no sabeu el que ompli saber que la majoria de la gent del teu poble confia en tu, te conta el més íntim de sa casa per a que tu l'ajudes. Això és el millor i la màxima satisfacció que podem tindre els polítics que estem, com diuen moltes vegades, per a servir als nostres veïns i a les nostres veïnes. Jo crec que això és el que a mi me sent més orgullosa de que mos hagueu deixat entrar en la vostra vida. I com tenim que ser breus, simplement vaig a dir, a part de donar les gràcies, que jo crec que era importantíssim després d'estos 4 anys, sabeu les infraestructures, sabeu com ha millorat el poble. Jo estic orgullosa quan la gent me diu no conec la pobla, entre i m'agrada la rotonda, m'agrada la passarel·la, el col·legi, la ronda tan demandada que inaugurà el president Alfonso Rus a meitat de legislatura, el col·legi nou que necessitàvem i que els socialistes criticaven molt però no havien fet res i la conselleria el feu ràpid i ja a principis d'anys vingué el president Camps, com tots sabeu, a inaugurar-lo. Moltes infraestructures, molt de treball i allà està. Això és l'aval que presentem cara a les pròximes eleccions. El treball, creguem que ben fet, i el treball que han fet amb molta il·lusió i que sobretot esperem que valoreu i que conteu als vostres veïns i als vostres amics i a la gent que avui no ha pogut estar ací, que valore el nostre projecte. Hem complit, creguem que han fet el 90% segur del programa, però sobretot creguem que han ficat el nostre granet d'arena perquè la pobla augmentara en qualitat de vida, augmentara en atenció als nostres veïns i que, aunque siguem 20.000, cada un, jo quan dic per el carrer, cada un veig la seva història personal i això és molt gran, perquè no sols els ajuntaments i els polítics tenen que preocupar-se de les infraestructures, que per això estem ací, sinó també de les persones i que estiguem cada vegada millor. I res més. Quines són les propostes per als pròxims 4 anys? Ho veureu en breu en casa, tindreu el programa detallat, però jo sols vull dir una cosa, anem a centrar-se en les persones. I aquest és l'eslògan que ha elegit el Partit Popular, en el que nosaltres se sentim plenament identificats.
Ningú se li escapa que els pròxims 4 anys no seran fàcils. Per això és important el que ha decidit el Partit Popular, centrar-se en la gent, centrar-se en l'empleo de la gent, centrar-se en les persones que estan atrapades per la crisi, centrar-se en les empreses perquè puguen generar empleo. Ixos són els 3 grans objectius que va tindre aquest equip que tinc darrere de mi i que va fer que segur estos 4 anys, i si pot ser, segur que si Mariano Rajoy aplega a la Moncloa, i això és el que intentarem i farem tots per a que ell estigui allí, farà un canvi i segur que això el començarà a remuntar. Així que jo ho deixo així. Estos seran els nostres objectius i les infraestructures se centraran en 3 coses. La ronda nord, que ens fa molta falta per a que els vehicles no passen per el casco urbà, una infraestructura cultural, que és ampliar la biblioteca i les sales d'exposicions per a un poble de 20.000, sobretot en noves tecnologies que ja tenim, però sobretot en moltíssima més gent que ara estudia en la universitat i que necessita un altre tipus de servicis. I la tercera infraestructura és una infraestructura verda, un cordó verd que unirà la Calderona, el casco urbà i arribarà al Parc Natural del Túria. I aquestes seran les 3 grans infraestructures que portarem en el nostre programa. I lo xicotet ho veureu en breu. I res més. Vull dir, no vaig a parlar de l'oposició, president, perquè per què? Ells parlen de nosaltres, però nosaltres no tenim res que dir d'ells. Nosaltres parlem de lo que hem fet, de lo que hem treballat, de les persones que han visitat, de les persones que hem ajudat. Això se centra en nosaltres. El Partit Socialista i tots els que vulguin se dediquen, ja sabeu, a calumniar. De moment estan molt calladets en la Pobla, però no se confieu perquè estic segura que ens preparen una gorda per quan vinguen els 15 dies de campanya. Però nosaltres a lo nostre. Nosaltres a lo nostre. A contar-li als nostres veïns el nostre programa electoral, a contar-li als nostres veïns el que ha fet el Partit Popular i sobretot a contar-li als nostres veïns que així té gent en la que pot confiar. I per últim, una recomanació. Les enquestes ens donen a tots guanyadors. En la Pobla ens donen guanyadors, en la comunitat ens donen guanyadors, però jo sento dir als que més saben que les enquestes aquestes tan positives són molt males si te fies. I això és el que no podem fer. El Partit Popular no té res guanyat a fecha d'avui. Presentem un currículum, tot el programa que han fet. Presentem unes persones, ahir sabeu qui són i com estan i que estan dispostes a treballar per la Pobla. Presentem fets, com diu el president rus, i res més. Això és el que tenim que eixir a contar-li als nostres veïns quan comence la campanya electoral. I això és el que tenim que dir, que ens voten, que voten al Partit Popular perquè és un partit en el que se pot confiar. Per tant, oblidem-se de les enquestes, ajudeu, treballeu, ajudeu-nos a que guanyi el Partit Popular. Guanyant el Partit Popular, guanyem tots. I no tindria sentit, sincerament, guanyar si no estiguéreu vosaltres ahí, si no poguérem treballar per vosaltres. Simplement, tot l'equip i jo estem així per a servir a este poble. Lo millor que sapiem, intentant aconseguir el màxim nivell de qualitat i sobretot, me reitere en el que he dit, centrats en les persones. Moltíssimes gràcies per vindre. La campanya començarà en breu i així teniu a l'equip que farà realitat el futur dels pròxims 4 anys.